Cosidora, la canonera, la teixidora, la passadora i l'ordidora. Hi havia, el quarto de fil, on es guardava el fil i tot això, els ordidors, que els ordidors era el primer que es feia per poder fabricar la peça. Del quarto del fil pujàvem el fil i a l'ordidor hi havia una bota amb una fileta que tu posaves tots els fils que volies allà, però ja amb un dibuix, deia, vull 4 fils blancs i 4 fils negres, 4 fils blancs i 4 de negres, i omplies tota la fileta, aquells fils passaven per un pinta i s'enrotllaven a la bota. I quan tenies tots els fils que tu havies dit que hi tenien que anar, si deies 3.000 fils, doncs 3.000 fils, tot el rato, 4 de blanc, 4 de negre, 4 de blanc, i tants metres que allò anava pujant una sobre de l'altra, i tot allò ho tenies punt, es passava amb un plegador. Aquest plegador tornava a plegar i això es anava cap al teler. Passadora o nuadora. La passadora era una persona que agafava fil per fil i el passava per unes malles que són les que quan estaven al tren pujaven i baixaven i anaven marcant el que tenia que fer el teixit. I aquesta era la passadora. El teler, abans, el teler d'espasa, que dèiem, que anava amb llançadora, fil cap a les màquines de fer canons, les màquines de fer canons feien unes bitlles, ho posaven dintre la llançadora i cap al teler. I l'espasa donava cop a la llançadora cap a l'altra banda, a dintre d'un calaix de ferro. Pum, l'espasa d'allà, tornava la llançadora cap aquí. I mentrestant l'ordit aquest anava corrent i anaven passant les trames i anaves teixint. La màquina anava aixecant i baixant fils i, esclar, quan s'obria, pum, passava la trama. Tornava a baixar, tornava a venir, tornava d'allò. I així anàvem fent les peces. Una peça d'aquestes tenia 60 metres i d'amplada potser 1,40 m o 1,20 m, ara no recordo ben bé l'amplada de la peça. I l'amplada de la peça se'n deia trama, la trama, i el que era al llarg de la peça, la tela. La trama i la tela. Els telers d'abans eren uns telers que fotien disbarats i llavors, quan arribava la peça a les cosidores, de vegades deia, escolta, vine que d'allò, anaves cap allà i el teler no havia anat bé i hi havia aglomeracions de fils, aquí més clar, i això ja no ho arreglava ningú. Llavors el que es podia arreglar, la cosidora, doncs és la que tenia que cosir, o si estava tan plena de disbarats, de dir, bueno, que val, no val la pena i en fabriquem una altra, perquè hi havia peces que eren per llançar, eren mapes. Quan les teixien, hi havia que potser se'ls feia un disbarat, potser un fil, que en dèiem un fil saltat de remesa. Saltat de remesa és que, esclar, no passava per on tenia de passar. Passava per aquí i el dibuix ja quedava mal fet i llavors nosaltres ho havíem d'arreglar. Però si era de tot el llarg de la peça, imagina't, 60 metres, punt per punt. Perquè, clar, tu no saps de què va això, però els dibuixos, ja t'ho explicarà el Joan, esclar, els dibuixos, ells feien el dibuix amb una llibreta, però llavors nosaltres ho havíem de fer cosint. Si era deixa 2 fils i agafa 2 fils, doncs això ho havíem d'anar fent nosaltres amb l'agulla cosint, esclar. Anàvem passant les mans, si hi havia un nus el trèiem, si hi havia una carrera doncs l'agafàvem i la cosíem, si hi havia disbarats com un escarbat, però no un escarbat de córrer, un escarbat en dèiem que es feia un liu al fil i allò ho havies d'arreglar. Allò ho havies d'arreglar, no podies enviar-ho d'aquella manera al client. I era la nostra feina. Carreres, fils doblats, quan teixies, fils que s'ajuntaven i un passava sobre de l'altre i tu anaves teixint. Però esclar, aquest tenia que ser blanc i ara el tenies negre. Esclar, veies la peça i veies, hòstia, una ratlla de dalt a baix perquè tenies el fil girat. I llavors és perquè el teixidor se li havia trencat i a la que el posava al lloc equivocat. Ja hi érem. Els fils girats es tenia que vigilar molt, molts problemes fils girats. Que potser hi havia molts fils a dintre,
de la roba i quan ho treies quedava una clariana. Això, fèiem això, no? I potser hi havia un tros que hi havia tot de fils gruixuts, tots de fils, i dèiem, oh, què és això? Una barra. Això és una barra. Posàvem tara en una banda i en l'altra, amb fil, però fil aquí sense cosir, a la vora, i posàvem un senyal perquè sapiguéssim quan arribava al despatx, doncs que allò era una tara. I pegues, les pegues, era també com una clariana, que hi havia molt fil a dintre, però més petit. I llavors allò en dèiem una pega. La llauneta era un ferro que baixava i parava el teler. Però si aquest fil se t'enredava amb els del costat, continuava estant tensionat. I llavors no baixava la llauneta aquella i tu anaves teixint, i quan te'n donaves, vinga, ja havies fotut 7 o 8 metres que faltava el fil. Vinga, la cosidora, l'agulla i fil, i anar-lo posant, però anar-lo posant amb gràcia, perquè si no, quan es mullava, no t'hi ves més que els altres. Que eren agulles de la bola, no són agulles normal. Tenen una boleta a davant i amb allò, perquè si no, si són de punxa, feies mitjos punts, veus? Una altra paraula. Al fer mitjos punts ja no quedava el dibuix igual. Si feies mitjos punts quedava tot que no sabies si estava cosit o estava pitjor del que ho havies trobat. I això, per treure escoties, per això se'n diu escotiar, palles que hi havia en els fils, i amb això agafaves i el nus igual. El nus tu anaves passant la mà, un nus. Segons si era tergal no es podia arrencar el nus, i havies d'agafar les tisores i tallar el nus perquè no s'escapés. I si era d'estam, doncs tibaves i quedava perfecte. I no necessitaves les tisores. Però normalment les tisores les havies de tenir a mà sempre perquè era anar passant la mà i el nus, molt bé, el treies, pam, tallat. Les carreres també ho havies de tallar, cosir i després tallar-ho també. Una feina de molta paciència. I llavors el Tòric la feina que tenia era agafar aquella mostra i amb una agulla desteixir aquella mostra. I anava aixecant fils i anava apuntant amb uns quadrets petitons i pren dos, deixa dos, o sigui, dos per sobre, dos per sota de la passada que treies el fil i vinga, i l'altre. I d'aquesta manera muntaves el dibuix d'aquell teixit. Tenies que analitzar quin tipus de fil era, si és que el volien la mostra igual, deia no, només em copies, però després tu m'ho fas més barat i poses alguna de polièster, amb la llana o d'allò. No, ho vull igual. El número de fil, o sigui, amb aquells trossets de fil que anaves traient, amb una basculeta petita, els tenies que pesar i saber el número de fil que tenies. Llavors tenies que calcular aquell teixit, a quina mida tenies que teixir, a quina mida tenia que arribar a l'acabador perquè te l'entregués a 1,50 m, que és el que tothom volia les peces en aquells moments. Hi havia de gènere de senyora i de gènere de senyor. Jo sempre he treballat amb gènere de senyor. Els trajes aquests que porten els diplomàtics. Nosaltres havíem fet peces pels diplomàtics i les enviaven a Madrid i allà els hi feien els trajes o el que tinguessin de fer. Aquelles ratlles, no sé si t'hi has fixat mai, que el traje diplomàtic són aquelles ratlles que es veu, doncs això, nosaltres estàvem, tipes. I llavors cada peça potser tenia un dibuix, que no era tot el mateix dibuix. L'ull de perdiu, la sarja, la plana, molts dibuixos. La sarja trencada, que llavors hi havia que feia com unes ratlletes i una era d'una manera, anava cap allà i l'altra venia així i feia l'espiga. Es feia de tot. Els més clàssics que tothom coneix, l'ull de perdiu, la pota de gall, el quadro Gales, la ratlla diplomàtica, que eren els clàssics teixits de cerimònia, que es deia. Els xaquers, els fracs i tot això, doncs es feien amb aquests teixits d'allò que encara es fan servir en aquests moments. Vull dir, hi havia molts noms de dibuixos. El que passa que tot això, llavors, s'adornava el quadro Gales, doncs hi havia el quadro Gales clàssic amb un perfilet vermell,
que moltes vegades, si tu tenies la mostra tal qual, avisaves una cosidora i amb una agulla i un fil et passava aquell fil i podies veure com et quedaria si tu des del començament fabriquessis d'aquella manera. No, aquest vermell és massa fort, posa aquest que és una miqueta més d'allò. O sigui, hi havia aquesta complicitat amb cosidores i d'allò que t'ajudaven una miqueta amb aquestes coses. Viscosa, sedalina, polièster, acetats, articles d'acetat viscosa. O sigui, hi havia tendència, hi va haver un moment que va estar molt de moda, uns teixits que en deien Armanis, que els van treure del dissenyador Armani. I llavors era un teixit molt nombrat, amb moltes passades, i això era acetat viscosa. I llavors necessitaves també, cada banda necessitava la seva tècnica. Clar, la llaneria era molt fàcil perquè era el d'aquí Sabadell, el teler aquell d'abans de pica pica dèiem, vinga amb la llançadora, cataclac, passaves per qualsevol carrer, tot arreu, senties soroll de telers i d'allò. Més tard ja van venir els telers automàtics i llavors va donar un canvi total en quant a qualitat, el teixit i tot això. Pues això. I nosaltres, quan les portàvem, que se les enduien a rentar, també les plegàvem, però a mà. Nosaltres era així, saps? Anar fent plecs, entre dues, entre la companya i tu. I embolicar-les, esclar, són peces que pesen 25 o 30 quilos. Ho havíem de fer entre dues a la força, això. Primera per l'amplada, que no podies plegar una peça tu sola, i després per embolicar-les, encapar-les, es deia. Quan acabàvem la peça, que m'ajudes a plegar? I plegàvem la peça i llavors trèiem un tros així gros i l'embolicàvem, perquè no es desfés pel camí amb els carreters. El ram de l'aigua és, quan tu tenies les peces teixides, doncs les tenies que rentar. Llavors hi havia tota una sèrie d'acabadors aquí a Sabadell que es dedicaven a venir-te a buscar la peça i prèviament amb tu ja li havies dit, escolta, això es vull d'aquesta manera o d'aquesta altra. I llavors aquell agafava la peça i la rentava. Hi havia peces que només necessitaven rentar amb aigua amb una miqueta de temperatura i aquell ja s'apuntava amb una fitxa i deia, bueno, aquestes peces, oita, amb 1 hora i mitja, amb tal sabó i a tanta temperatura, ja queden bé. Altres necessitaven batant. El batant era passar la peça per unes fustes que em passava, la fregaven una miqueta i feien que aquesta llana es bellugués i entrés i agafava més cos. Però esclar, això depèn de l'article. Hi havia articles que no necessitaven i articles que sí. Quan tenien la peça neta, s'agafava i esclar, es tenia que posar l'amplada. I anaven a la màquina d'estricar, que era una agulla aquí, a la vora una agulla aquí, s'enfilava per dalt una màquina i a dintre, amb temperatura, anava eixugant la peça i li anava donant l'amplada que tu volies ja. Amb escalfor ja l'anàvem deixant a l'amplada que tu volies. Quan estava d'aquí hi havia algú que deia, me les porteu a casa que vull que les cosidores hi donguin una altra repassada, un cop netes. Però es tancava tot i es posava ja perfecte. I hi havia gent que deia, no, tira avall i endavant. I anava a la tondosa. La tondosa era una màquina que li passava i tallava el pèl que quedés l'article ben net. Hi havia articles que no, que tu volies que et quedés en pèl, doncs llavors aixecaven la ganiveta aquesta i tallava més per amunt, només per igualar que fos maco, però en pèl. El que volia rasat, doncs arrasat. I d'aquí ja anava a la màquina d'acabar. La màquina d'acabar era cilindros amb escalfor i passaves la peça, era com una planxa, però imagina't amb una pressió. I, esclar, tu quan et feien la teva peça necessitaves aquella pressió. Com feien la peça d'una altra, necessitava una altra pressió. Esclar, tot això es tenia que tenir calculat. Llavors passaven la peça per allà, aquest cilindro, i quan sortia, ja sortia plegada així, a plec de llibre que dèiem, ja estava a punt doncs, de que es pogués plegar. Ja anàvem amb una màquina plegadora, la plegaven amb el d'allò ben posada. Llavors, quan venien a l'empresa una altra vegada, era repassar-les de net. I si nosaltres ja vèiem que estava bé, doncs ja se les emportaven. I llavors arribava al despatx. Hi havia viatjants que tenien ajudants, el mosso del magatzem, perquè les peces un cop estaven acabades anaven cap allà aquell magatzem, cap aquí al carrer de la Indústria, que et dic.
Vinga, allà guardaven les peces en estanteries, hi havia el mosso, hi havia l'encarregat, la persona que quan arribava una peça deia, bueno, aquesta peça que ha arribat l'enviarem a fulanito de tal, i llavors, vinga tu, agafa la peça aquesta, l'embolicaven, bueno, es matrava, tot perfecte, ben embolicada, o el ròtol, i el transportista et venien a buscar els paquets i vinga a distribuir per tot Espanya, o el que anava fora. Vull dir, però a la fàbrica hi havia el majordom, l'encarregat de talers, l'encarregat del quarto de fil, on hi havia el fil es deia el quarto de fil. O sigui, diràs, era un quarto no, perquè era una nau immensa plena, hi havia 100.000 quilos de fil, no? Però, bueno, era el quarto de fil, sempre es havia dit així, saps? El majordom era l'encarregat general, era, ja ho deia, no, majordom. Era el majordom, com d'una família rica, que hi ha el majordom, que després hi ha les minyones, hi ha els que netegen, hi ha els jardiners, doncs el majordom era l'amo. Era el que manava tothom. Llavors aquest era, bueno, hi havia... Els majordoms eren d'allò, hòstia, treballa. De què treballa el teu marit? És el majordom de tal d'allò. Era una cosa de prestigi, el majordom. L'encarregat d'ordidors, l'encarregat d'aquí, l'encarregat d'allà, però, hòstia, el majordom era l'amo de la fàbrica. És que tot és important. El que filava, el que feia el fil, el que teixia, l'acabador, que era el final de tot. Però vull dir que cada cosa era un món, però llarg com una d'allò, És molt maco, un ofici molt maco.